Catalunya ja compta amb dos camps de futbol-golf, un nou esport que barreja, com el nom indica, el futbol i el golf. A Ullastrell s'ha inaugurat un d'ells. Parlem avui també de ioga, i és que amb els temps que corren d'estrès i preocupacions, el ioga guanya cada dia més adeptes. L'Agència Estatal de Seguretat Aèria ha prohibit la utilització dels anomenats drons. Són aquells aparells d'aeromodelisme que serveixen per captar imatges des de l'aire. I acabem parlant amb un artesà de Sant Jaume de Llierca, a la Garrotxa, que elabora de forma tradicional un instrument molt característic de la música popular, la gralla. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant del futbol-golf, una disciplina que, com el seu nom indica, barreja el futbol i el golf. A Ullastrell s'ha inaugurat el segon camp d'aquesta modalitat a Catalunya i els seus responsables asseguren que la diversió està assegurada. El futbol-golf és un esport encara molt poc conegut a casa nostra, però que a partir d'ara tindrà de ben segur cada cop més adeptes. Des de fa unes setmanes funciona a Ullastrell Futbol-Golf Vallès, el segon camp d'aquest esport a Catalunya, després del que ja funciona fa uns anys a Maçanet de Cabrenys, a l'Empordà. L'origen del futbol-golf se'l disputen Suècia i Dinamarca. Té 60 camps a Alemanya, però es resisteix a França. Jugar golf con una pilota de futbol en un circuito de 18 hoyos, con un par 72 y prácticamente las reglas del golf. Pero se juega con una pilota de futbol y con el pie. Se puede jugar todo el mundo. Es uno de los pocos deportes que existen que puede jugar toda la familia. Tiene sentido para un niño de a partir de 6 años hasta, no quiero poner límites. No necesitas preparación física ni equipamiento especial. Un par de bambas y ganas de moverte. Futbol Golf Vallès l'han posat en marxa la Janíria Fernández i en Xavier Puig de Llívol amb la complicitat de l'Ajuntament d'Ullastrell. Doncs nosaltres vam anar a jugar a Futbol Golf a Maçanet de Cabrenys, els dos ens agradava el futbol i el golf, vam jugar tot el cap de setmana i vam pensar que seria un bon esport i una bona activitat per fer-la a prop de Barcelona i que poguessin anar qualsevol hora, qualsevol dia. Vam començar a mirar, ens va motivar molt aquest projecte i fins al dia d'avui, després de 3 anys, que hem muntat el primer futbol-golf nostre, que és el Vallès, i esperem que siguin muntar molts més. Bueno, el primer va ser intentar trobar el terreny adequat per fer una activitat pues, d'això que diem, d'oci, esportiva, i vam començar pues, buscant terrenys per Mata de Pere, el que estava clar és que no podia ser dintre Barcelona, havia de ser pues, no molt lluny, però no dintre. I vam començar per Mata de Pere i vam trobar, bueno, vam tenir problemes amb l'Ajuntament de Terrassa i històries. I fins que al final vam trobar pues, aquest terreny. Primer això era un bosc brutal i a base d'anar-lo netejant i anar-ho tirant endavant amb l'ajuda de l'Ajuntament i tot això, pues, al final hem pogut tirar endavant. Bueno, la proposta està bé, no? Mescla els dos esports, els dos que he practicat jo, futbol i golf, i per tant, com a entreteniment entenc que està molt bé. És una altra alternativa més que ofereix a la gent. Sembla que pot tenir tirada. Home, primer que és eminentment tècnic, que no necessites tenir unes capacitats físiques importants. En segon lloc, que, bueno, que és habilitat pura i dura, no? I per tant la gent es pica molt quan en cas de si has de passar-la per un forat, posar-la a una xarxa. En principi sembla que ha de ser divertit. És un deporte, hazlo dos rondas en un dia i el dia siguiente ja sabes què has hecho, porque has andado, te has buscado la pelota i el dia siguiente el que no hace normalmente deporte ya lo nota. Primero que el rato que pasa un buen rato con los amigos o compañeros con quien de esto y luego pues que te pasa un día haciendo deporte al aire libre y que no se trata solo de también de jugar y esto, sino de pasar con los amigos un día de campo, digamos, ¿no? Y luego que empiezas a jugar y ves que bueno, que más o menos lo haces bien y vas bajando tu handicap y la puntuación y eso es lo que te engancha. No, requiere más que nada conocer el campo donde vas a jugar, porque como que el esfuerzo físico no es tan grande como para decir ya tengo que prepararme bien,
al menos en estos campos. El de Alemania hay campos que son de darle más fuerte y sí que tienes que ir un poco preparado, ¿no? Pero no, no, desde el primer día cualquier persona que venga puede empezar a jugar tranquilamente. Si no juegas, no puedes imaginarte qué es. Podemos hablar horas y horas, hasta que no lo has probado, no puedes decir me gusta o no me gusta. Pero no he visto nadie que dice no me gusta. Es interesante para todo el mundo y asequible. Esto es el interesante, que puedes venir, disfrutar e incluso pasarte todo el día aquí. Pues simplemente que vengan a probarlo y por poco que les guste un poquito el fútbol, ya les va a enganchar. Solamente tienen que venir a probar y verán que, aparte de lo que te digo del deporte, pasas un día muy divertido. La gent ho busca ara, busca natura. O sigui, estem massa contaminats per la ciutat i al final el que busquen és una mica de tranquil·litat. Llavors volem fer promocions, el tema de preus ens hem adaptat molt. El moment en què estem, sabem que la gent no es pot gastar 100 euros en un cap de setmana per venir a jugar, i llavors el que volem és donar una opció alternativa a les famílies perquè s'ho puguin passar bé sense deixar-se el sou aquí. Futbol Golf Vallès obre els 7 dies a la setmana a partir de les 10 del matí. Fer el circuit de 18 forats costa 10 euros pels adults i 8 pels nens, però hi ha paquets familiars per 30 euros. No cal invertir en res més, només cal calçat esportiu i prou. La crisi i un major coneixement de la tradicional disciplina física i mental del ioga ha portat a més gent a la recerca de l'equilibri i del benestar intern. Aquesta tendència i la possibilitat d'adaptar aquesta disciplina originària de l'Índia a tot tipus de públic ha convertit Sant Cugat en una ciutat on han proliferat els espais que ofereixen aquest producte tan atractiu. El ioga és una tradicional disciplina física i mental originària de l'Índia que Sant Cugat està experimentant un gran creixement. La ciutat ha vist proliferar els darrers anys fins a una desena de locals que són específicament centres de ioga o bé ofereixen aquesta especialitat dins d'un catàleg de serveis més ampli. A Sant Cugat, però, si volem parlar de ioga, cal començar pel centre pioner, dirigit des de fa més de 30 anys per Carles Claramunt i que ha vist com ha crescut la demanda social darrerament. Per una banda, evidentment, per la demanda social. Cada vegada hi ha més estrès, hi ha més desequilibris de tot tipus, no? I la gent ja no busca tan sols anar-te al gimnàs, a posar-te en forma físicament, sinó també busques l'equilibri psíquic, l'equilibri emocional i, encara que no sigui molt conegut, l'equilibri energètic. La recerca de l'equilibri és el que ha permès que vagin apareixent altres centres per satisfer aquesta necessitat dels santcugatencs. És el cas de l'estudi de ioga Kaivalya, que dirigeix, entre d'altres, la professora Paula Bande. Obert fa 3 anys, el centre ha vist com la recerca del benestar intern i la publicitat dels mitjans ha normalitzat aquesta disciplina. Jo crec que abans es veia com una cosa més new age i ara a través dels medis de televisió, les pel·lícules i tal, es veu que la gent ho incorpora a la seva vida quotidiana, no? Jo crec que una mica ve també del cinema, de la televisió, i que la gent no ha normalitzat una mica més. Claramunt va arribar a Sant Cugat l'any 78, empès pel seu amor per una ciutat que ha vist créixer i que li ha permès crear el seu projecte partint de zero. Encara sóc el iogui del poble i no puc donar 4 passes, que si em trobo amb alumnes o amb amics, no? Per mi continua sent un poble i m'agrada, i a més ara que és tan peatonal. Però, sincerament, l'evolució ja l'he vist molt maca. Al principi, evidentment, estava sol, vaig començar aquí molt a prop, al costat de la plaça de l'Ajuntament, al carrer Girona, i de seguida, després de 4 o 5 anys, vaig dissenyar aquest espai perquè fos, com estem ara, una zona peatonal, una zona molt tranquil·la. I ens van penxant dintre, flexió de cames. Pugem. Abans d'estirar cames, obriu el pit. Obriu els colzes una mica, el coll llarg. Cal destacar que no tots els alumnes arriben al ioga cercant el mateix. N'hi ha que venen simplement per treballar els problemes musculars i d'altres que busquen alguna cosa més. Ja fa uns anys que estava fent pilates i volia provar la vessant ioga una mica per conèixer també, a part del tema físic, anar una miqueta més enllà per veure si m'ajudava amb tot el tema de relaxació. I la veritat és que no fa molt que ho estic fent, fa com un mes, però he notat molts canvis i realment surto molt, molt bé de les classes. Treballo asseguda moltes hores i sempre tinc contractures i em fa mal l'esquena, les cervicals, i va arribar un moment que vaig dir s'ha acabat,
I vaig començar a fer això i em va molt bé, perquè fer molts estiraments dos cops a la setmana i des d'aleshores doncs, em sento millor. Els dos centres santcugatencs responen a diferents problemes i diferents prioritats vitals dels seus clients i tots dos ofereixen menús a la carta per donar resposta a tot tipus de persones. Hi ha molts executius per nivell d'estrès que poden equilibrar-se, relaxar-se, però també, com deia també al principi, hi ha problemes d'esquena de tot tipus, que sigui artrosis, desviacions d'esquena, o simplement mestres que estan superestressades, tenim metges, tenim tot tipus, no? Executius, no? Tot tipus de persones, estudiants, evidentment, no? Que d'alguna manera busquen el seu equilibri, busquen el seu punt. Les disciplines com el ioga s'han vist afavorides per l'arribada de la crisi i els efectes que ha tingut en la consciència de les persones. Si fa uns anys el lema era viure ràpid, ara es torna a pensar en el que de debò és important. Hem tingut una mica una època d'abundància i la gent ha vist que això està bé però que necessiten un equilibri també emocional i físic i jo penso que estan buscant més això, no tant a nivell espiritual sinó un benestar intern. Que bueno, que li pots dir espiritual o... Jo enfoco més en un centrament d'un mateix, no? Jo veig i sento, no? O sigui, per lo que són els fets, de que cada vegada la gent és més conscient de les coses, més responsable de si mateixa i valoren més l'equilibri. Ja hem conquistat el món, com aquell que diu, no? El que és la part externa, ara ens queda conquistar la part interna, nosaltres mateixos. Sara, més amb un altaló, treballant el doctor, Montse Fares també, més amb doctor. Ha d'estar actiu. La respiració toràcica. Un dels efectes positius de la crisi ha estat, doncs, que la societat prioritza el seu benestar i això ha convertit el ioga en un producte molt atractiu. En els últims mesos es poden veure pel cel de les nostres ciutats aquests aparells d'aeromodelisme anomenats drons. Molts d'ells s'utilitzen per fotografiar o enregistrar imatges aèries, però segons la normativa, el seu ús no està permès. Imatges com aquestes seran difícilment visibles a partir d'ara. Fins a principis d'abril no existia cap regulació específica per a la utilització de drons. La proliferació d'aquests artefactes de filmació aèria ha alertat a les autoritats estatals. L'Agència Estatal de Seguretat Aèria s'ha pronunciat al respecte prohibint completament el seu ús, un ús que especifiquen sempre ha estat permès en zones habilitades per a aeromodelisme. AESA deixa clar que està prohibit l'ús de drons fora d'àrees habilitades, ja sigui per raons comercials, de seguretat o de vigilància. Al sortir aquest artefacte, aquest dron, doncs diguéssim, això ja ha sigut un gran avenç per lo que és la fotografia aèria. Ja que això permet fer fotografies a alçada fins a 200-300 metres, aproximadament, i a més filmar a 360 graus. El Jordi Freixa i el Josep Maria Dalmau són dos aficionats a l'aeromodelisme que han dedicat diversos mesos a la filmació de Tarragona i altres localitats de l'entorn amb drons. Una afició que a partir d'ara no podran realitzar fins a l'aprovació d'una regulació estatal. Aquestes imatges van ser filmades abans de la publicació d'aquesta prohibició. Un altre de les avantatges que té és que no pesa, i per tant doncs és de fàcil transport i evidentment no cal ni dir que molt més fàcil que no tot el protocol que porta fer la fotografia amb avioneta. El Jordi i el Josep dirigeixen una empresa de retolació molt vinculada a la fotografia. D'aquí sorgeix aquesta passió per la imatge i l'interès per la fotografia aèria. Actualment han documentat en vídeo diverses parts de la ciutat de Tarragona, com la Peralta i el Serrallo, i també altres zones de la comarca, com Salou, i algunes platges de la Costa Daurada. Bé, abans els drons, fins ara, eren aparells molt cars, que anaven amb 6 aspes, hexacòpteros, i resultava molt difícil de fer-los anar. Amb l'avanç de la tecnologia, s'han reduït a 4 helicòpters, l'electrònica influeix moltíssim, ja que ara van guiats per satèl·lita. És a dir, abans de sortir a l'aire, agafa la seva posició i el moment que despega ja va guiat per satèl·lita. Això què ens permet? Una estabilitat més gran, les imatges queden molt més estables i en cas que hi hagués una desviació, el geoposicionament el tornarà exactament al lloc on estava. El Manu Ros, en canvi, es dedica a la filmació amb drons amb finalitats comercials. La seva productora audiovisual es va associar amb enodesis.com,
una empresa de comunicació que es va interessar en les imatges aèries per a fins promocionals dels seus clients. Cal esmentar que aquestes imatges del Manu pilotant el seu dron també van ser gravades abans que AESA emetés el comunicat prohibint el seu ús. Tot el tema turístic, que estem en un lloc que és molt turístic, no? Pues hi ha moltes coses molt interessants. Me vinc a referir, pues, estan als càmpings, als hotels, no? La naturalesa, que aquí a Tarragona és preciosa, pues tenim unes parts que se poden fer, jo que sé, la Serra de Llaveria, Siurana, vistes a vista d'ocell, ¿vale? No des d'una avioneta, a vista d'ocell, pues són espectaculars. L'elecció de les peces del dron i el seu muntatge requereixen uns coneixements i tècnica només aptes per a professionals. Segons l'ús que se li hagi de donar, s'escolliran drons de 4, 6 o 8 hèlices i s'haurà de triar la càmera que més convingui. Aproximadament fa 6 mesos que van començar a muntar-lo, perquè això és un sistema que es munta per peces. Llavors teníem que estudiar quines eren les peces més adients perquè compleixin, 1, la estabilitat de la imatge i 2, pues, la seguretat. El que passa és que no és una càmera molt gran ni molt espectacular, és una GoPro, que és una GoPro que salió justo hace 3 meses, que es la más nueva y es la más potente, es la gama más alta de GoPro que hay. Y la calidad de las tomas, pues son perfectas. El que fem son imatges atractives, que te permeten fer, per exemple, un traveling, una filmació horizontal i després elevar-te 20 metres. Quan vam posar el teaser, pues, ens vam trobar que en 3 setmanes ja teníem, pues, 18.000 visites i al YouTube es poden veure tots els comentaris. I la veritat és que tots els comentaris eren bastant positius. I això és algo, pues, que ens agrada molt perquè és una miqueta la filosofia. La gent li agrada veure coses que ha vist tota la vida, però des de diferents perspectives. Davant el buit legal o la falta de legislació que hi havia fins ara sobre l'ús de drons, aficionats com el Jordi i el Josep Maria o professionals com el Manu han pogut realitzar les seves filmacions sense massa complicacions. El tema de la normativa és un tema polèmic, perquè és que de hecho no hi ha normativa. A esa hora està fent un projecte de llei, està parlant amb associacions per poder fer una normativa, no? Entonces lo que nosotros ahora hacemos es, pues, guiarnos un poco, pues, por las normativas que ya existen para otros casos parecidos, ¿no? Respetamos, obviamente, antes de volar vemos los AENA, lo que dice de cada lugar. Por ejemplo, Tarragona, Reus, pues ya sabemos que no podemos volar hasta algunos límites a más de 100 metros porque es la distancia mínima que tienen autorizadas los aviones, y en otra parte de Tarragona 300 metros. Entonces verificamos esto y usamos todos los elementos de seguridad que puedan, que nos diga el sentido común, aunque eso no es válido, porque el sentido común de una persona, pues, puede ser diferente al de otra, ¿no? Aquesta és la situació, doncs, a l'espera que AESA especifiqui properament sota quines circumstàncies es permetrà el vol de drons, en quins indrets i amb quines mesures de seguretat. I per acabar avui marxem a la Garrotxa. Allà hi trobem un artesà, en Cesc Sans, que fa gralles de forma tradicional. Veurem com és el seu procés i els diferents tipus d'instruments que elabora. La música surt de les finestres d'aquesta casa que es troba al vell mig de Sant Jaume de Llierca, un poblet de la Garrotxa on hi treballa en Cesc Sans, que a més de músic és també lutier. Un ofici que té origen en la paraula llaüt, ja que abans s'anomenava lutiers a tots aquells artesans que treballaven amb instruments de corda, però amb el temps els francesos van ampliar el seu significat a tots aquells que feien el so etern. Lutiers, maîtres sonneters. Llavors ja van començar a utilitzar el nom de lutiers a tots els fabricants d'instruments de música. Jo em vaig començar a aficionar a fer instruments a partir de que em vaig començar a aficionar a tocar els instruments tradicionals catalans. Vaig començar amb la gralla, seta. El so de la gralla és conegut per acompanyar els gegants i els castellers. La gralla és, doncs, un instrument molt arrelat a Catalunya. La gralla seca és la més coneguda i està formada per un cos cilíndric de fusta, pel tudell i per la llengüeta de doble canya anomenada inxa. En Cesc la va descobrir amb 19 anys i des d'aleshores que l'ha convertit en la seva vida.
Llavors portava un temps tocant i vaig voler començar a modificar-ho, a fer-ho més fàcil, ja vaig començar a interessar al cap d'uns quants anys. Però era molt com a petita afició. Després van agafant força quan em vaig centrar en la meva manera de viure, o sigui, vaig marxar de Barcelona, vaig deixar les feines tradicionals i llavors vaig combinar això amb fer de músic i així, no? I vaig començar a fer, doncs, al principi, baquetes i a la primera gralla muntant-me un torn amb bancada de fusta i tot era molt incipient. Ara, amb més de 25 anys d'experiència i amb l'ajuda del seu company Alfons, es dediquen a crear majoritàriament gralles seques, però també gralles dolces. Aquí hi ha una gralla dolça, que pot ser tocada normal, o després arriba un moment doncs, que el músic necessita donar una mica més d'amplitud a l'instrument. I nosaltres això ho fem doncs, amb el muntatge de les claus. Cada clau és muntada i ajustada una per una. Sí, tot els models són iguals, però en realitat són diferents. En aquest taller no només hi neixen gralles, sinó que també es construeixen altres instruments. Les tarotes, com a família quasi d'aquesta col·lecció d'instruments, la gralla estaria en una tonalitat de sol, que és un instrument més curt, i la tarota doncs, seria el que se pot agermanar bé amb la gralla, que està en do. Doncs les tarotes també amb les seves claus. Últimament m'he fet el flabiol, entremig també hem anat fent els sacs de gemecs, en diferents opcions. La fusta és l'ànima dels instruments. En Cesc treballa amb fusta provinent d'arbres de la terra, n'hi ha de ginjoler, de boix, d'olivera, d'alzina o d'atmetller, que un cop tallada i classificada al magatzem situat just davant del taller, s'entria el tros adient que passarà per diferents processos. Cilindrem el tros de fusta que ja hem serrat prèviament, i un cop cilindrat fem un forat en tot l'interior, un forat que travessa l'instrument, i a partir d'aquest forat comencem a buidar interior i exterior. O sigui, anem escalonant i traiem fusta de dintre. I anem apropant-nos a la fusta, traient la fusta de l'interior i anant-nos apropant a el que és la forma definitiva de la gralla. Un cop agafat aquesta forma, passa per tons mecànics, manuals, de polit, de foradat i d'hidratació amb oli, amb les seves corresponents pauses d'assecat, fins que s'arriba al toc final d'afinació perquè l'instrument soni com cal. Aquí és on jo faig desenvolupament de l'instrument. Tinc els plànols i les digitacions i com s'ha de fabricar. I llavors l'afinació final, amb l'afinador i amb les inxes de prova i tot això, doncs aquí acabo de tots els instruments de fer-li el toc final. Després d'invertir hores, il·lusió i tècnica, en Cesc Sans ha aconseguit adaptar els nous temps a aquests tradicionals instruments que de la mà d'un aficionat, d'un geganter o d'un músic professional ens faran gaudir de la seva música. I per aquesta setmana això és tot. Nosaltres tornem la propera amb més i millor. Que vagi bé.